29 d'abril se celebra el Dia Internacional de la Dansa en honor al natalici de Jean-Georges Nauberg, pioner del ballet modern. La dansa, un llenguatge universal que transcendeix barreres, es commemora com una expressió d'art, cultura i diversitat. Des de moviments ancestrals fins a expressions contemporànies, la dansa uneix persones de totes les edats i orígens. La UNESCO promou este dia per a ressaltar la importància de l'art i la cultura de la dansa, fomentant la participació pública en esdeveniments a nivell mundial. És una oportunitat per a gaudir del ball en totes les seues formes, des del ballet clàssic fins al hip-hop i la dansa àrab. A través de classes obertes, espectacles de carrer i activitats en línia, es convida a tots a unir-se a esta celebració i a compartir la seva passió pel ball. En este Dia Internacional de la Dansa, celebrem la diversitat i la creativitat que esta forma d'expressió ens brinda, ballant amb alegria i compartint la nostra passió per l'art del moviment.